L'objectiu d'aquest curs és més que res que ells puguin agafar totes aquestes eines creatives que han utilitzat i les puguin publicar a les seves xarxes socials o a qualsevol membre de la família o WhatsApp o a qui sigui que vulguin enviar. Els usuaris que venen, per exemple, als cursos de mòbil o així, puguin seguir aquesta continuïtat de mòbil i començar a utilitzar eines més enfocades a la creativitat. Que ells parteixin de la base de la galeria, ja sigui retallar-les, posar-li diferents enfocaments o filtres o el que sigui, i des d'allà ells puguin anar progressant i a mesura que van avançant aprofundir més i ja entrar a aplicacions més concretes, com poden ser el Canva, poden ser el CapCut, altres de fer collage, coses així que puguin ells ser creatius i aprofitar-ho al màxim.